A Santa Coloma de Gramenet volen recuperar el conreu de la vinya. Han posat en marxa un projecte en què alumnes d'un programa orientat a la inserció laboral de joves menors de 25 anys tenen cura de tot el procés. De Picapoll són els ceps plantats per posar en marxa el projecte vitícola La Vinya d'en Sabater, una iniciativa per recuperar el conreu de la vinya a Santa Coloma de Gramenet. Un procés experimental i amb finalitats educatives. Encara és difícil de preveure quina producció hi haurà. Ara mateix tan sols se'n pot fer una aproximació i es destinarà a cursos de sommelier. Calculamos que en las 1.400 plantas que se van a plantar se obtendrá entre 1.500 y 2.500 litros de vino. Els encarregats del conreu, el manteniment i la cura de les vinyes són una vintena d'alumnes del programa Casa d'Oficis, juntament amb l'Institut Català de la Vinya i el Vi, que en fa el seguiment enològic. Això permetrà als estudiants de la Universitat de Barcelona aplicar en aquest espai els coneixements adquirits a les aules. Son viñas que están muy cerca de nuestras aulas y los alumnos podrán ver, en lugar de pasar fotos en una aula, podrán ver realmente diferentes viñas de las que se han cultivado aquí. El terreny ocupa mitja hectàrea del recinte Torribera, una zona habilitada per recuperar el patrimoni de la vinya perdut enmig de la ciutat.